Oliver Twist és un xiquet orfe que creix en un hospici on passa tot tipus de misèries. Als 9 anys s'acomiada de la senyora Manis acompanyat pel videll, el senyor Bumble, per tal d'aprendre un ofici. En una funerària troba l'amistat d'un altre jove, el marrullero, un lladregot que el porta a Londres. Allí cauen les xarxes d'una banda de lladres amics del marrullero. En una de les eixides s'apropen a un home anomenat Brownlow i aprofiten per furtar-li mocadors de seda. Oliver és malparat, el mateix senyor se l'emporta. A casa del senyor es queden bocabadats per la semblança que té Oliver amb la xica del retrat. Qui serà la xica misteriosa? Per descobrir-ho, endinsa't en el món d'Oliver Twist.